s'ha de fer una transformació que per nosaltres és una societat postindustrial sense passar per la fase d'una nova etapa de la nostra convivència que preservi, evidentment, els nostres valors tradicionals, la nostra cultura, el nostre tarannà, la nostra manera de ser, tot i que, sens dubte, les fronteres, encara que hi hagi passaport, amb el tema de l'educació, que etcètera, tots els sectors socials. Si la lliçó del que passa a casa del veí, aquesta transformació de la nostra societat cap a una nova etapa de la nostra convivència que... Solvència. Per què ho volia fer en solvència? Ho volia fer en solvència, un seguit de conferències, un seguit de tallers, etcètera, tot això que teniu. Va encarregar que elaborés un document... Aquest reforç que hem de fer a les escoles, perquè sàpiguen que no estan soles en aquesta feina d'educar i d'educar les generacions joves, i també per tractar entre tots i totes de superar aquest moment de relativa crisi de les nostres escoles o dels nostres resultats escolars per veure com podem efectivament tirar amunt i aconseguir això que tant ens interessa, que és que els nois i les noies doncs, adquireixin el màxim nivell educatiu tant en els aspectes de continguts com en els aspectes de valors. A l'escola i a la ciutat ens pertocarà fer potser algunes funcions per les quals no estem especialment dissenyats ni pensats, però que serà relativament inevitable que assumim, encara que no sigui fins i tot la nostra vocació.